Que comenci l'espectacle és el títol de la campanya nadalenca de l'ACO i l'Associació de Placers de la plaça Mercat d'Olot. És el tercer any que des de les dues entitats s'impulsa la iniciativa i enguany els premis consisteixen en entrades en espectacles musicals destacats. Es sortejarà un concert al Festival de Cap Roig, un espectacle musical a Londres i una òpera a l'Arena de Verona d'Itàlia. Per tal de participar-hi cal omplir la butlleta amb les dades personals i dipositar-la a les urnes habilitades a la plaça Mercat o a les botigues de l'ACO associades. Cada any hem fet gastronomia, doncs, aquest any doncs, és una mica més de musical, no? Una mica més un espectacle, no? I que la gent, el maco, jo sempre dic d'aquests regals que es donen per Nadal, sempre diem per Nadal, normalment doncs, ja es treballa, ja la gent doncs, va a comprar, però més de tot jo sempre dic que és per donar un regal als clients que tenim doncs, cada dia al mercat o a les botigues. No? I a part doncs, a la gent d'Olot, doncs, a la gent de la comarca i a la gent de fora. Seran tres viatges, un a Londres per veure un musical, un a Verona per disfrutar d'una òpera i per últim serà un concert de Cat Roig a triar entre l'organització i lògicament l'agraciat. Seran dos nits d'hotel, menys una a la Cat Roig que serà una nit d'hotel i serà sempre per dues persones, o sigui, viatge, estada i entrada doncs, al concert o l'activitat que hagin triat, no? O que hagi tocat. El 2016 es van exaurir les 65.000 butlletes repartides i per això aquest any se n'han imprès un total de 70.000. A la campanya hi participen 134 establiments, 21 de la plaça Mercat i 113 de l'ACO. El sorteig es farà el 13 de gener al migdia a la plaça del Teatre. Es contactarà el guanyador per telèfon i només se li concedirà el premi si contesta la trucada.